Els veïns de la Marina i el Port creuen que l'Ajuntament està més centrat en aspectes ornamentals de façanes, reclamant millores a propietaris i veïns que han donat facilitat per a l'accés a altres serveis. N'hi ha que fer reformes. Ara, atractiu per viure a Eivissa, és la part més polida d'Eivissa, que hem de dir. Serveis, doncs, és més problemàtic que altres bandes. Avui en dia, doncs, els que vivim a la Marina, tiram d'aquests serveis que tenen els grans supermercats, de dormir-se a comprar a casa. L'Ajuntament amb això s'està ficant molt també amb el tema de decoració, decoratiu. Per exemple, un balcó no pot tenir una per tapar-ho, o un aire condicionat no poden estar en el balcó, o uns cables no poden estar penjats, quan pots veure que tots els cables de GSA i Telefònica estan per les façanes. Conegudes ja les seves demandes d'accés al barri, que els limita, per exemple, per anar a fer la compra, es qüestionen si és un lloc atractiu per atraure més residents. Segons el darrer cens, a la Marina viuen 955 persones. No hay servicios, no hay acceso normal para tu vida diaria. Si no hay gente, la gente tampoco va. Está tan abandonado, es casi como una ciudad del este donde va la hierba rodando en invierno, pues nosotros es más o menos así. És complicat un poc que venga aquí a viure gent sense que puguen entrar a servei públic, sense poder tenir un supermercat prop, sense tenir serveis bàsics més prop de la zona. Mentre la Marina i el Port renoven edificis a les seves façanes, l'Ajuntament va concedir el 2019 36 llicències d'obra major i 85 a la zona dins del Pla Especial de Protecció i Reforma Interior que inclou la Marina, la Penya i Dalvila. Aquest 2020 ja s'han concedit 4 d'obra major i 5 de menor.